davanters, equip, deixeu d'estar Pedro no canvies, a banda. Un, home, sí. 5 partits en els que ha aconseguit. Sí, perquè és com que jugui jo de porter. Gol, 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 gol. Jo crec que amb una... Bueno, va, córner per l'Àfrica. Sí, ara per una sorpresa. Centrada de córner llarguíssim, frontal de l'àrea. D'aquí sí no. D'aquí sí no. Què dèiem del rebut? Diu, què dèiem? Pedro, amic meu, queda't on estàs. No, no, no passa res. Vull dir, avui ja no cal, vale? Pedro, t'estimem, però avui ja no cal. Gràcies. Treu 6 defenses. 6 defenses! Quin golaç que acaba de marcar Frank Cardi. Mira'l, mira'l de la... L'estratègia li agrada. Això és pura estratègia. José Mourinho, l'autobús, com el Chelsea, fiquem la defensa de 6, de 8 i el que...